Si estàs buscant una novel·la que no et deixi indiferent, et recomano, ara que t'he trobat, Deixa'm dir-te adeu, de l'Ester Escamilla, una novetat d'aquest mateix any, que és una novel·la molt curteta d'unes 150 pàgines, però que no necessita ni una pàgina més, perquè ho condensa tot d'una manera, amb una síntesi que ja és tan potent que ja està. O sigui, ho té tot, és complet i us he de confessar que hi ha capítols, perquè aquesta és una història molt dura, en què jo els he llegit i he dit, ok, tanco, respiro i torno una estona, perquè és brutal com està escrit, està molt ben escrit, a mi m'ha agradat molt, és molt directe, però hi ha una sèrie de situacions i unes escenes que, buf, compte. I per què? Doncs bàsicament perquè aquesta és una història de superació, de resiliència, en la que la protagonista, que és l'Alice, s'haurà d'enfrontar als seus dimonis interiors per les vivències que ha tingut. Perquè us feu una idea, tenim una novel·la que se separa en unes cartes al seu pare, el qual va abusar d'ella i, clar, doncs ja us podeu imaginar que a l'abús, el pitjor de tot el que us podeu imaginar és aquell, un dels que els hi fa, a part de tots els maltractes que viuran. Doncs es barregen aquestes situacions i com la protagonista està intentant afrontar la seva vida, ara que és ella la que s'ha convertit en mare, i això es barreja amb els records de moments feliços de la seva infància, amb la seva germana, que és la Rita, amb la seva mare, que m'ha semblat un personatge espectacular, supertendre, amb una bondat que ho abasta tot i que fa que en aquesta novel·la al final triomfi el poder de l'amor, però de l'amor en un sentit positiu, l'amor en un sentit sa i de buscar el bé per l'altre. I en relació amb això tenim la parella, el Ricard, que a mi també m'ha semblat un personatge molt entranyable i que crec que ha fet un contrapunt molt maco amb l'Alice. Total, és una novel·la dura? Sí, però crec que és un bàsic que s'ha de llegir per reflexionar i perquè hi ha escenes tan colpidores que et fa reflexionar i et fa fer anar com el cervell com una miqueta més enllà. Així que enhorabona a l'autora perquè ha fet una novel·lassa increïble. I res, només em queda donar les gràcies a Penguin i a la mateixa autora, l'Ester, per haver-me fet arribar l'exemplar. Des que vaig anar a la presentació vaig tenir clar que m'agradaria, però és que m'ha agradat més del que em pensava perquè eren imatges com i no sé, molt bé, m'ha encantat. Us el recomano, no us deixarà indiferents. Adeu.